per la mesa del Parlament donant-li un paper a la CUP, falcant la CUP, és factible que després no només sigui un acord d'investidura, sinó que sigui de legislatura i en pressupostos. Resultats electorals el 14 de febrer. Majoria en vots i escons de l'independentisme. Resposta del director adjunt de l'ABC, monàrquic i espanyolista, en un article. Literal. España perderá Cataluña en breve plazo y ese giro es ya imposible y evitarlo es imposible a estas alturas. És a dir, els monàrquics, els espanyolistes més recalcitrants, després de veure que guanya l'independentisme en vots i escons, ja donen Catalunya per perduda. En canvi, ens han passat anys i panys que ens deien que si érem majoria en vots i en escons, aleshores era el moment de proclamar la independència. Mentrestant, i ho sento, amic David Minoves, avui la CUP i Esquerra signen el Pacte Nacional contra l'Antifeixisme, o per l'antifeixisme, com si estéssim al 36, i aquí, doncs, desfilessin les tropes del general Franco, en lloc de signar el Pacte Nacional pel mandat, no de l'1 d'octubre, del 14 de febrer. Perquè el que no se li pot discutir l'independentisme, ni l'espanyolisme li pot discutir, van ser unes eleccions legals, dins el marc espanyol, comptabilitzades, i l'independentisme ha guanyat. Per tant, jo el que els diria als partits independentistes, la CUP, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, és que facin d'una vegada el favor d'aplicar allò que han dit durant mesos i anys. Recordarem perfectament que Junts per Catalunya ens parlava de que si teníem el 50% dels vots s'aixecaria la DUI. Recordo el senyor Junqueras, jo era testimoni al Palau de la Música, doneu-me 68 diputats i proclamo la independència de Catalunya. Ara no en tenim 68. I han passat coses com l'1 d'octubre que no s'ha pogut fer efectiu aquest mandat. Ha passat el que hem volgut. Ha passat el que hem volgut. Ara, el que és lògic és que portem una setmana i aquí només s'està parlant si som més de dretes o si som més d'esquerres. Si aleshores conformarà el govern amb aquest, amb l'altre, amb els de la CUP o amb els de Junts per Catalunya, etc. I totes aquelles paraules que s'havien donat durant anys i panys, i això n'és testimoni tothom, doneu-nos la majoria en vots i escons i aixequem la DUI o anem cap a l'independència.